en Narcís Barrera, que va rebre un premi. Abans del duel va rebre el Premi Guillem Cantorner, que otorgava la Penya Esport per l'esperit de sacrifici i superació, i crec que això ningú li pot dir que no ho té Barrera. El Narcís ho té i a tots els puestos que ha jugat, que són uns quants, Peralada, Figueres, Palamós, sembla que fins i tot a l'Europa havia arribat a jugar, crec, doncs allà sempre on ha anat, sempre ha demostrat aquest sacrifici i aquesta entrega. Molt bon premi, i el partit no sé si podeu destacar alguna cosa. Sí, el que destaquem és, el resultat va ser 0-0, però com estem veient a les imatges hi ha una munió d'ocasions a les dues porteries. Primer van arribar les de l'Europa i ara hem vist a Jaume Duran fent de les seves en un zig-zag, en una falta. Serra Mitja ho intentava en dues ocasions, Hagi també va estar molt actiu. Després va reaccionar l'Europa i també va tenir les seves ocasions en un partit entre dos equips que no jugaven res i que el que volien era retre homenatge a l'últim partit de Joan Màrmol o d'Hagi, que ja es va acomiadar a les xarxes socials de jugar l'últim partit a casa. Aquests rumors, i ara entrarem dic que ara escoltarem en Joan Màrmol, en la seva darrera roda de premsa,